Navegació segura. Navegar per internet de manera segura es pot aconseguir seguint uns consells ben senzills. La navegació segura et donarà confiança per realitzar cerques, fer transaccions o compres i qualsevol acció sense por que ningú et pugui robar les dades o suplantar la teva identitat. Els navegadors són programes que fem servir habitualment per navegar. Permeten obtenir contingut de pàgines que hi ha a internet i mostrar-les a l'usuari de manera entenedora. És molt important saber utilitzar-los de forma segura per tal de protegir-nos. Consell 1. Mantenir actualitzats sempre els navegadors. Els navegadors, com qualsevol programa informàtic, poden contenir errors de programació que se solucionen amb actualitzacions. És molt important, doncs, tenir les últimes versions disponibles i instal·lades. Consell 2. No desis les contrasenyes als navegadors. Una funcionalitat que ofereixen la majoria de navegadors és la possibilitat d'emmagatzemar les contrasenyes, per tal que no les haguem de recordar i escriure cada vegada. Tot i que és còmode i fins i tot convenient, és un gran risc des del punt de vista de la seguretat. Qualsevol persona que utilitzi el nostre ordinador podrà accedir a les nostres sessions d'aplicacions i serveis sense necessitat de conèixer les credencials. Per emmagatzemar les contrasenyes, s'han de fer servir gestors de contrasenyes que encripten les bases de dades i requereixen una contrasenya mestra per accedir-hi. Per exemple, podem utilitzar el gestor KeePass. Consell 3. Fes servir la navegació en mode incògnit en ordinadors compartits. Una altra funcionalitat present i molt utilitzada en els navegadors actuals és el mode d'incògnit. Un cop el tanquis, s'esborraran les dades generades durant la navegació i així evitaràs deixar sessions obertes i informació sensible a l'abast de persones alienes. Recorda que el mode incògnit no et fa anònim mentre navegues, únicament esborra totes les dades generades pel navegador durant la seva sessió. Consell 4. Introdueix dades personals només si la pàgina utilitza el protocol HTTPS. L'alternativa, HTTP, és un dels protocols bàsics que es fa servir mentre naveguem per internet. En els navegadors veuràs que forma part de la URL https://internetsegura.cat. El problema principal que té aquest protocol és que no ofereix cap tipus de seguretat. Les dades intercanviades entre l'usuari i el web no estan protegides. HTTPS, en canvi, utilitza el protocol HTTP, però hi afegeix una capa d'encriptació. La S indica segur. Consell 5. Aplica configuracions de seguretat al navegador. En cas que treballis en un ordinador personal, també hi ha una sèrie de configuracions que pots aplicar al navegador, per tal de fer-lo una mica més segur. Normalment, la configuració està ubicada a la secció anomenada Privadesa i Seguretat. Et recomanem que tinguis el mode estàndard de seguretat activat, és el que es carrega per defecte. Si vols més seguretat, tens el mode avançat. No has de seleccionar mai el mode de no protecció. Pots activar el mode només HTTPS, que canviarà totes les peticions de connexions a HTTPS o t'avisarà si no és possible de fer-ho. Consell 6. Compte amb les extensions. També es poden afegir extensions als navegadors. Tot i que algunes són molt útils i no representen cap amenaça, n'hi ha que poden contenir programari maliciós. Cal anar amb molt de compte i instal·lar-les només de fonts fiables, com les pàgines oficials dels navegadors, sempre revisant que l'extensió sigui segura. Consell 7. Revisar les URLs escurçades o desconegudes. Sempre que puguis, escriu tu l'adreça URL en lloc d'usar la que hi ha en un missatge o en un codi QR. Pensa que la URL que es mostrarà al missatge pot ser diferent a la que realment visitaràs si la cliques. Has de mirar el pop-up que apareix a la pantalla quan passes el ratolí per sobre de l'enllaç. Abans d'obrir una pàgina desconeguda, comprova primer si és segura. Pots fer servir aquesta eina, https://virustotal.com. Només has de copiar la URL a la caixeta on hi ha la lupa i això farà que l'analitzin molts anti-malware i et donarà la informació de la seva reputació.